I bé, com acabeu de sentir, una veu, una bonica veu amb aquesta Vacaciones en los ojos. Qui canta Vacaciones en los ojos? Chuel Díaz, i la teníem amb nosaltres via videoconferència des de Barcelona. Bon dia, Chuel. Des del Masnou, Masnou. Des del Masnou, bueno, de Tarragona cap a dalt, nosaltres ja és Barcelona aquí, eh? Vale. Què tal? Com va? Com va tot? Pues mira, molt bé. Ara he acabat de treure el meu últim single, sí, que es diu Huida. I bueno, anem fent poquet a poc. De moment vas dos amb dos, tens dos ja. No, en tinc quatre. Ja tens quatre? Molt bé, que ben informat que estic. Quatre, quatre. Però són, sí, són, és la primera vegada, no?, que treus quatre cançons pròpies teves? Sí, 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 mira, vaig treure fa... Això tot forma part d'un EP que es diu Vacaciones, sí, en los ojos. I he anat traient singles a poc amb el seu videoclip. I ara ja falta dos cançons només i ja, que acabaran de formar aquest primer EP que es diu Vacaciones en los ojos. Hem estat fent també una miqueta de gira, molt bé, de concerts. Totes les cançons són teves? Exclusivament, sí, teves? Lletres teves? Lletres meves. Llavors hi ha alguna col·laboració de música. Per exemple, el David Anguera m'ha ajudat en algunes melodies. I llavors l'Albert Guillén és el meu productor i ell ha fet tots els arranjaments. Molt bé. I bueno, tot el que no és melodia, diguéssim, ho ha fet ell, tota l'adaptació per bateria, adaptació per, bueno, per guitarra. Bueno, i a part és el productor, vull dir que quasi, quasi anem a mitges amb l'Albert. Chuel, quant de temps fa que et dediques al món de la música? A veure, jo vaig estudiar a l'Institut del Teatre de Barcelona, vaig acabar el 2015, més o menys, sí, el 2015, i des de llavors pues, he anat treballant com a cantant i com a actriu. Però ara, aquest any passat, bueno, ara fa dos anys, va ser la primera vegada que em vaig dedicar com al món de la música a nivell de composició. Val. És a dir, sempre havia fet d'intèrpret. Sempre havies fet els teus bolos, sí, lo típic, no? Lo que et demanin, cançons a la carta. Sí. I ara mira, ja tens el teu propi repertori amb les teves pròpies cançons. Sí. Ara estem fent un repertori que es diu Les dones de la meva vida, sí, que és les meves sis cançons, més cançons de dones que m'han inspirat al llarg de la meva trajectòria com a cantant. Llavors tenim un repertori que hi ha pues, aquestes meves sis cançons, que és la presentació del meu EP, sí, més algunes cançons que són agafades, diguéssim, de dones meravelloses. Quant de temps fa, perquè t'ho preguntava, per això quan fa que et dediques al món de la música i quan fa que et rondava pel cap jo he de fer les meves pròpies cançons, la meva pròpia música? Mira, amb això sempre havia tingut molta por, no? Perquè és molt diferent fer d'intèrpret que cantar cançons pròpies, no? Sempre tens una miqueta el síndrome de la impostora, no? Que és això de qui li interessarà la meva música i si no en sé prou i si... Però mira, al final em vaig tirar a la piscina. Vam fer fa uns dos anys i mig un espectacle que es deia Brindar con extraños, que el dirigia el Juanjo Marín i el feia amb una noia que es diu Laia Casanellas, que era un repertori de música que, bueno, que, com dels nostres pares, però d'una manera, pues, des de Rocío Jurado, cançons que m'havien influenciat en la meva infantesa, pues, passades per un filtre una miqueta més modern, intentant pues, que tot això arribés. La gràcia de trobar el vincle, diguéssim, entre aquesta música que ens havia acompanyat sempre, sí, i presentar-ho d'una manera que la gent li vingués de gust escoltar-ho sense pensar que estava escoltant alguna cosa antic. I a partir d'aquí vaig pensar que podia intentar pues, començar a treballar amb alguns temes propis. Clar, però escriure temes propis és obrir-se una miqueta més en canal, no? Home, sí, sí, totalment. A més, jo escric des de la lletra. Vull dir que... I com a primers temes és com el pozo aquest primer que tens, saps? Que és com tot el... Bueno, en el meu cas, per almenys, tot és molt des de les meves emocions, des de coses no que m'han passat directament, però sensacions que he tingut. Vull dir que construeixo bastant des d'aquí. Per tant, sempre que presento alguna cosa penso, ostres, i ara això és pensant que m'ha passat i ara no sé què. Però clar, però no t'ha passat, però alguna cosa sí, suposo, no? Al final sí, escrius a partir de les experiències pròpies. Jo sí. Pensaments o successos o tot el que... Perquè, Chuel, tu quan algú escolta la teva cançó, tu què esperes que sigui el seu feedback? Què esperes que toqui aquella cançó a l'oient? Mira, jo espero
que li desperti alguna cosa. Ah. És a dir, per mi, jo que, com a consumidora de música, m'agrada molt la música que, emocional, no? La música que em desperta alguna cosa i que em fa sentir alguna cosa. Que, bueno, sí, que em toca. Llavors jo intento, a través d'experiències, no totes, evidentment 100%, sinó sempre hi ha una mica de ficció en tot el que escrius, no? Però bueno, sí que neix de mi. Pues, bueno, intentar que algú empatitzi amb aquesta situació. En veritat, tots som molt iguals. Vull dir que no ens han passat coses tan diferents a les persones, i vull dir que segur que hi ha molta gent que també li han passat aquest tipus de coses. A més que parlo de coses molt universals, vull dir, tampoc parlo de res massa diferent del que... Dic, és difícil, no?, entrar en el món de la música, ara més que està tot digitalitzat, que tothom podem escoltar, per exemple, les cançons de Chuel si entrem a l'Spotify o entrem al YouTube o a l'Apple Music, que també, si posem el nom de Chuel, allà estan les seves cançons. Clar, és molt difícil arribar, no? Al final té aquest component de sort de que pugui arribar més o menys gent. Bueno, jo crec que estem en... És a dir, té dues coses, una que és positiva i una altra que és negativa. Mm. Ara... per sort amb les xarxes, vull dir, es pot fer viral una cançó teva i he fet una cançó gravada en un home studio i cada cop sigui una cançó espectacular, vull dir, que l'escolta tothom, que no sé què. Però també estem sobre recarregats d'informació per tot arreu, vull dir, neixen cada dos per tres mils de cantants. Per això que et dic, perquè hi ha més facilitat a l'hora de fer una gravació. Abans, per gravar no era tan fàcil com ara amb un micro i un ordinador mitjanament bo pots fer algo com semiprofessional, que soni prou bé. Clar, tot això fa que evidentment surti un mercat molt, molt més gran, no? Però també crec que la gent consumeix més. Llavors, bueno, estàs... A veure, està clar que viure únicament dels teus temes és complicat, perquè, ostres, ara avui dia tot es fa a través de concert, no? Llavors vol dir que has de fer molts concerts i vendre moltes entrades. Clar, però per això s'ha de fer conèixer una persona o que la gent no tingui ganes de conèixer coses, que crec que és el problema que tenim últimament, no? Des de fa molts anys, no? És aquell conec el que m'han dit que he de conèixer, però no tinc el suficient valor de voler descobrir coses. Clar, per sí, que m'agradi, no? Estem la gent estem així com més... Estem més... Perdona, faig un castellanisme, no? Somos más vagos para descubrir. Jo prefereixo que m'ho donin i que em diguin què és el que m'ha d'agradar o no m'ha d'agradar. Bueno, suposo que com tot la gent, és a dir, amb la música jo crec que passa una cosa, i és que les cançons en un primer moment a vegades sí que enamoren, però també és una cosa que l'has d'anar sentint, no? Llavors està clar que si tu... Hi ha un artista que té molta publicitat i que tu vas sentint a tot arreu, doncs aquesta cançó t'acaba sonant, t'acaba venint de gust escoltar-la perquè la coneixes. Vull dir que més que no voler descobrir és que, evidentment, però això crec que ha passat sempre. Sempre hi ha pues, bueno, pues, certs artistes, no?, que estan més recolzats. Que tenen més diners, sigui... no? Que tenen més diners. Bueno, que ho mouen productores amb més poder. Sí, o que encaixen més en el circuit que hi ha actualment, el que sigui, no? Llavors és com que, clar, a la mida que el vas sentint també et vas enamorant de certs artistes que potser la primera vegada que els sents, a vegades dius, ostres, aquesta cançó és difícil de sentir, no? Perquè és una cançó que d'entrada la sents i dius, ui, no sé on em col·loca. Sí, sí, sí. I llavors la vas escoltant i dius, ostres, pues ara m'encanta. I el primer que vaig sentir, saps? Vull dir que també a vegades la música és un procés d'enamorament, no? No, no tots són fletxazos. Clar, clar, és anant descobrint, anant... No? És igual que el que beus cervesa, no? El primer glop de cervesa no t'agrada. Totalment. Però si la vas tastant, doncs al final hi trobes tota la varietat de sabors que té, no? L'orella s'acostuma. La Chuel, per a la gent que encara no la ubica aquí, la podem veure moltes vegades a la Festa del Mercat a la plaça, que està tant al Casino com a l'Ampolino, que l'hem sentit cantar, que és una dona versàtil, jo la conec, te balla com te canta, com t'interpreta. I que, a més, com hem dit, ha tret un nou EP, unes noves cançons, temes seus propis, un nou fill. Un nou fill, jo dic que quan alguna persona, no? Sí. Quan alguna persona treu un producte cultural, sigui una pel·lícula, sigui un disc, cançons, està parint, està tenint un nou fill i que se li ha de mimar i se l'ha de passejar. Des d'aquí faig una crida a tota la gent que ens estigui escoltant i que ha escoltat les cançons que hem posat abans a la ràdio, que sàpiguen que Chuel, a més, se mou molt per les nostres terres i que la poden contractar, perquè crec que són unes cançons meravelloses. Mentre t'estàs prenent ara, quan ens deixen prendre les coses com toca, no? Un còctel mentre ella està tocant una cançó d'aquestes tan melòdiques i tan xules i tan boniques, no? Sota la llum de la lluna. Sí, a més estic molt contenta perquè ara porto banda. Ai, a més portes banda. Sí. On s'han d'adreçar la gent? Si diu, ara que ens està escoltant una persona que té un local
i vol contractar-te, on han d'anar directament? Pues mira, em poden contactar directament a mi, sueldiaz@gmail.com o les meves xarxes, allà està tot, i des d'allà poden contractar-nos. I et dic, a part ara anem en banda, hem fet un directe molt, molt cuidat, vull dir, amb el David Anguera, que també gran conegut de les Terres de l'Ebre, l'Albert Guillén, que és el meu productor, i el David Saez, que és el bateria. Saez, Sanz, sempre em lio amb el cognom. Bueno, jo soc dic els dos perquè ho busquin, perquè si no, que no m'equivoqui. I després està el Dani, que és el nostre tècnic, que el portem al nostre tècnic, perquè jo crec que per mi és molt important buscar una sonoritat que tu coneguis com a intèrpret i que sàpigues que el teu tècnic coneix la teva sonoritat, no? Jo vos conec la meitat de les persones que has mencionat i sóc que són unes persones que miren detalls, que miren la puresa, que miren tota la perfecció, són molt perfeccionistes i que es nota amb el resultat quan se vos veu actuar. Per això vos dic que val la pena, i a més contractar persones que coneixem i persones que tenim aquí i que són persones que fan coses molt xules sense tindre, com he dit abans, el suport de les grans empreses i les grans productores, que s'ha d'apostar per ells. Xuel Díaz, moltes gràcies. No sé si tens alguna cosa més a dir-nos. No, res, que moltes gràcies. Vols esperar aquí a les Terres de l'Ebre? Alguna tens o què? De moment no en tinc cap, estem aquí... Mira, estem parlant amb l'Ajuntament d'Amposta, estem aquí a poc a veure si ara que passa tot això, aquest any ha sigut una mica complicat també, com ja sabem, i veure si ara que ja tot es relaxa una mica podem venir, perquè jo em vaig debutar com a actriu professional a la festa del mercat. Has vist. És a dir, la primera feina professional va ser aquí, amb DH, fa... no sé, 10 anys o així, fa bastant, i encara estudiava a l'Institut del Teatre. Llavors jo, Amposta, sempre ho diem, és com la nostra segona casa, i això és veritat, ho dic de veritat. I ens faria molta, molta il·lusió compartir-ho amb els ampostins i les ampostines. Doncs ja sabeu, Xuel Díaz ha tret unes cançons molt xules, ara escoltarem més, que vos vagi molt bé i que vos volem escoltar i sentir. Jo suposo que tu et veuré d'aquí poc ja, d'aquí uns pocs mesos. Sí, ens veurem i tant. Ens veurem. Xuel, moltes gràcies i enhorabona. Gràcies a tu, Jordi. Una abraçada.